Aquestes retallades foren objecte de protesta ja. Van haver concentracions, van haver manifestacions, va haver tot tipus d'accions des del punt de vista sindical per protestar per aquesta pèrdua de qualitat en el sistema educatiu de formació professional i d'atenció a tot tipus d'alumnes. Després, irem a fora, concentrar-nos, a manifestar a tot el món que estem aquí. A totes les forces sindicals és insultant que estiguen dient que estem així per culpa de no sé quin problema amb Zapatero. Tot el que s'ha fet aquí en política educativa del País Valencià és responsabilitat exclusiva del Partit Popular. I tot el que s'ha fet econòmicament també.